Bé, avui us explicarem com intentar que no us equivoqueu a l'hora d'escollir el vostre número de peu, el número de sabata, sigui una sabata per trail running o sigui una sabata per fer trekking o sigui una bota. La idea bàsicament és donar-vos els 4 o 5 detalls importants perquè no us equivoqueu. El primer detall que heu de tindre en compte és que la bota sempre l'heu de provar o l'heu de comprar a última hora de la tarda. Les tardes serà quan tingueu el peu més dilatat, puesto que porteu tot el dia por ahí caminant. Aquest és el primer detall a tindre en compte. La segona cosa que heu de tindre en compte és fer una valoració sobre com és el vostre peu, quina morfologia té en definitiva, si és més o menys ample, amb la qual cosa adaptarem el nostre peu al tipus d'horma o de sabata, que això sempre podeu preguntar sobre això, si és ample, si és estreta, si és horma italiana, si és una horma alemanya i un llarg, etc. Més detalls. L'altra cosa que heu de fer és sempre provar-vos a la sabata amb el mitjó adequat. En el cas d'una sabata com aquesta, jo ho provaré amb un mitjó com aquest, que és un mitjó de trekking gruixut, però també podríeu provar-ho amb un mitjó de trekking més d'estiu o, òbviament, un mitjó purament d'estiu. La segona part, o la part, diríem, realment important que hauríeu de fer és, aviam un moment que em poso el mitjó. Una cosa molt important que heu de fer és sempre amb el mitjó que voleu utilitzar, treure la plantilla de la bota en qüestió i sempre el que fareu és posar-la al terra, posar el taló i ajustar-lo al lloc que toca i carregar sempre el pes. La idea és que a la part frontal, a la part de davant, sempre s'obri un dit. Si s'obre menys un dit, és probable que piqueu amb baixades davant i que us feu mal. Però un altre detall, diríem infal·lible, que jo sempre utilitzo i que realment em dona molt bon resultat i que em porta això, a pràcticament no equivocar-me mai quan escolleixo una sabata, que és agafar la bota, tindre-la completament descordada, com podeu veure, posar el peu a dins, jo tiro el peu endavant fins que em toqui la punta i darrere sempre m'ha d'entrar el dit. En aquest cas entra perfectament entre el taló de la bota i el meu taló. Aquesta mida que queda aquí darrere és la que quan jo encordi la bota em quedarà davant. Tindré la sort que els meus dits quedaran lliures i que em baixarà mai picarà. Bé, aquesta és la idea, No ens equivoquem, escollim bé la horma, escollim bé el número i poca cosa més. Aquests 2 trucos de la plantilla i que el dit entri a darrere. D'acord? Vinga, ens veiem i fins una altra.